Repo és un joc que incita bastant a l'autisme. Si heu passat alguna de temps a internet, a lo millor sou familiars amb aquest joc. I què millor que juntar 4 catalans amb severes deficiències per jugar-lo? Aquí us deixo un vídeo dels millors moments de la nostra aventura. Si voleu més, ja sabeu. Sara pa caralho. Buah, tio, és que se m'està congelant molt. Ui, se m'ha desconnectat el mando. Un corno d'unicornio, el que ens faltava per la diversió d'avui. Una cosa gorda, em m'agraden les gordes, no està això? Salta el gelat, però està perdido per ahí. El puto diu que està fregant la casa, ja no ens estima. Home, s'hauran de fer coses de la casa també, no? Es fan els dissabtes, des de sempre. És veritat, jo ho vaig fer ahir. És que jo ahir al matí estava... Tio, lo de la Q què era? Quan surt el requadre al voltant? Q de... De cup. Sabeu allò que diuen que els gats són maniàtics menjant i tal? Una miqueta així. El meu almenys està fast el bròcoli, tio. Anticipo que em moriré bastant. Més divertit per tots. Let's go, mudesemos a Discord, chavales. Hòstia, Cristian. ¿Quién va a tirar? Què ha passat? Què estàs fent? Cabrones, que estaba cogiendo una cosa. Cuidado que les físiques també... Ui, perdó. Parad, que me estoy dando hostias. Perdó. Davant, amagueu-vos sota la taula. Ui, He's just standing there, menacingly! I si vam al ventilador. Catorra. No. Joder, macho. Però, o sigui, no sortim, deixeu que marxi. Bé. Al patito ni puto caso, no? No, ni caso. Ja el matarem quan tinguem més coses. però no fa res, no? O sigui, només avisa, si només fa soroll. No fa res, Nau. Però es torna loco en algun moment o algo. No fa res. És inofensiu, completament. Aquí sembla que no hi hagi res. Què? Ui, se m'ha desconnectat el mando. So it begins. No puc fer res, un momentet. Mira la nevera que tinc al pato. It's empty as fuck, com la meva, tio. Pau, te veo muy negro. No decidí nacer así. Arnau, has aconseguit reviure el teu mando? Sí. Mete el patito com l'altre dia. Vamos, patito, bien, patito. Let's go, patito. Al principi sembla molt fàcil, però després es va complicant bastant. Com es compra? Li dones aquí... Fi de p***! Ja, pilleu-vos els tamil a vosaltres. Vale. N'agafes, Arnau? I amb la E... Agafa-la. Vinga, va. Amb el botó Sembla, d'interacció. Quin és el teu botó d'interacció? Uf, una pregunta, me n'he oblidat. Estem a Hot Wars. Let's go. Ayúdanos. Estem donde el pelirrojo la paró de pecho, colorado. Se m'està congelant molt, tio. Se'm va penjant bastant a ratos, però... El tontoquet. Què fa el bitxo És aquest? monstre. No, és un amic, et dona la cuesta aquest. Aviam què fan els globus? Sí que sí. No sembla que hi hagi gaire res aquí. No! No! Que Hijo de s'escorrega! puta! Hacele bullying, lo tengo pillado. ¡Ay! Uf, ¡Reviéntalo! ¡Vamos! Let's go! ¡Let's go! Hòstia, no! El Robe, vigila. Abaix! I don't need friends. They disappoint me. Haurà fet despawn, no? S'ha clavat cap allà. Oh no! vinc? No, tranquil, queda't allà. No et moguis. Té, Arnau, agafa el Cristian, jo agafo el Joan. Agafa els... No sé si tenim prou per omplir la quota amb aquests dos. No, tio, encara hem de pillar més objectes. Buah, estem fotuts, perquè jo sóc un manco i jo sóc... Buah. Bueno, entra, Eso dijo ella, Arnau. Hem de buscar
uns Sí. 2.000 o 3.000 més. Anem ràpid a pujar alguna cosa. Jo deixaré aquí el carro, inclús. Buah, tio, és que se m'està congelant molt la veu. O sigui, us veig a vosaltres congelats i a mi se'm congela la vostra veu, tio. No sé tocar-me una mirar. No passa res, més divertit. Potser ara va una mica millor, a veure si es manté. Anem a mirar si hi ha algun ítem més. Ens ho traiem de sobre ràpid, això. Pillo? Sí, no sé si podrà sol, espera't. La fotem al carro i ens anem a salvar aquests. Vinga, va. Uf! Cuidado. Ui. Mira, aquí estan. Els donaré alguna de salut. Quant teniu de salut? Un 1, no? Tenim un, sí, tranquil. Dona una mica. Jo estic a tope, Com es dona? No, dona-li... Ah! Para! A Cristian? I la dones aquí? Com si agafessis alguna cosa? No, però al carro no. A veure... Ai, m'ho caga el Cristiano. Your little pussy belongs to me. Vull dir... He trobat l'habitació, nois. El Pau porta una bona merda, míralo. Un cuerno de unicornio que ens faltava per la diversió d'avui. Buah, se'm va congelant bastant, encara. Senyora, fantasma! On? L'Arnau. Estava allà aquí. Vale, l'Arnau està mort. Arnau, esprinta cap aquí. Arnau, esprinta, vine. Arnau, vine, Arnau. Arnau, vine. Corre. Va, doncs ens ha rebentat els ítems, la filla. Bueno, això ho estava ficant jo. Bueno, tenim alguna més. He trobat la sala, per cert, està cap aquí. Anem a pagar quota. Anem a pagar quotes, sí, que si no... Ah, no, cap aquí, Vale. perdó, cap aquí. Arnau, ara... Cuidao! Paguem... Fuck you, bitch. I cap on hem de córrer? Ara cap a casa. Oh, merda. Arnau, amagat. Vine aquí sota el llit, Arnau, vine aquí. Deixa'l. Correm o què? No, està aquí davant. No! Corre! You got a tight little man pussy on you, don't you? Oh, it stinks. Anem. Que està allà davant. Yeah, baby, let's go. Jo dic que estan tardant massa, torno a buscar-los, saps? Em trobo allà el Pau mort, cabrón. Dic, lo sabia. Aquesta no és una merda, o sigui, té molta mala precisió, tio. Vinga. Métete para dentro, hombre. Està guapa, va molt bé. Què és això? És com un pont, això? Hòstia! Sí, és un pont. Això està per guapo. passar persones xungues i tal. L'únic que... Això està Jo guapíssim. recordo l'últim cop que vam comprar, Cristian, que va sortir malament a la tema. No va ser bé per res. Va sortir malament. Vam caure tots pel pont. No, sí, vaig caure igual, jo. Hòstia, aquest no hi havia manat, no? Sí, però és random, o sigui... És el de l'estació de l'Àrtic, no, aquest també? Sí. Jo em pensava que era una estació submarina, tio. Pot ser el que tu vulguis, carinyo. Hòstia. Uau, un lanzallamas, xaval. Let's go. Hòstia! Cuidado. Agafem-lo un cuidado, Arnau. Agafem-lo un cuidado. Puja'l. Cuidado. Ai. Cuidado. I el fiquem a dintre. I au. Va millor l'internet o què? Ai, ahí va. Hi ha una cosa gorda aquí, Una cosa gorda, m'agraden les gordes. Una araña no hace daño. Una? El que deia gordo és això d'aquí, que és el PC. Aquí. Pues el portem directament, no? Oh, cuidado. Hòstia, Deixa-lo, espera. cuidado. Hòstia. Això ens fiquem... Espera, nois. Això ens fiquem un davant i un darrere i anem cap a la saleta principal i el portem cap allà. L'Arnau s'està ficant els datos del Burdis. Sí. Let's go, ens estem forrant, xavales. L'Arnau hem perdut. Buah, és que crec que em va pitjor, amb el mòbil. Un gordo. Mira, el toallero. Cuidado que eso explota. No me muevo. Todo para adentro, ahí está. Nice. Vale. Tornem ja, corre. ¿Tenim pipes? ¡Vamos!
Vamos. Vale, però només podem una cosa, o l'escopeta o la força, perquè sou al 48. Pues la escopeta, ¿no? Oh, fuck. Penso jo. Pues sí, l'escopeta, jo també penso l'escopeta. Vale, ens hem de sortir, no? Sí, perquè ara- val un muntó de pasta. No, perquè es connecti a l'Arnau. Vale, Arnau, honesta, let's fucking go. Però pensa que si tenim ara ja la pipa... cap a... Hi ha 300 de ping, Arnau. Sí. La trist. puta! Hi ha picos on us quedeu congelats i és batallant. Encara no havia actualitzat això a l'Steam. milisegons, tio. Toma. Ja, no, el teu ping, Arnau, és descomunal, tio. 1800. Feia temps que no ho veia jo, això. Sí, és una cosa que rarament es veu, Arnau, tio. Em sento honrat. Un rat i deshonrat, perquè... Vaig un moment a pillar la contrasenya perquè no sé per què no me la desmirem al mòbil. Jo tinc un pòsit allà amb 10.000 merdes. I també, en realitat. Sí. El tinc amagat perquè ningú el vegi. Jo també. Buah, és que no escolto res, tio. Pobre Arnau. Home, amb 900 de ping no m'estranya. Cristian, que te me mueres, joder. Bueno, el que veig que és dolenta, però és establement dolenta. Hogwarts. Buah, se m'està congelant. Buah, xaval, buah. Fantasma a l'altra habitació, fantasma a aquesta habitació no estic jo. Una pregunta, si salto... Si saltes per aquí, mors. Vale. Si saltes, mors. O sigui... Arnau, estàs mort. Cuidado. L'he liat. L'Arnau ha mort. Vale. Vinga, pues comencem. Jo crec que l'ampolla la puc portar sol. Sí, que hi ha amb l'escova de puta. Vigila que si es trenca la carcassa, l'escombra segueix valent, però pots obtibular molt. Vale, abans de ficar això, hi ha coses que podem ficar al carrito, vale? Per ficar-ho millor. No. Vaja, va, no passa res. Tapa dentro, vinga. Vale, això ho ficaré així i tenim que ficar el bastó. El bastó i l'escombra... Podrem? El bastó pot agafar un, crec, si van cuidado, No! Això era el que no tenia que passar. Cabrones. Vale, fiquem el bastó ràpid i l'escombra també. Vinga, va. Cristian. I l'Arnau està aquí? Vamos! tenim. Arnau? Vale. Què tal va Arnau? Bé, millor o xungo? Igual? Sembla que la van igual, Davant. Correm per la dreta, podem córrer per la dreta. No he vist el Cristian, no sé si el Cristian ha mort. Li ha fotut bimbasso! L'ha matat. La putada és que de 2 escopetazos es mor, però només tinc 5 bales. Fantasma. No! Cristian! Estic bé de sol. Agafeu-lo si no... Vale. Arnau? Estic viu, però és que m'arriba fatal el senyal, tio. Ja heu posat el d'esto? No, sí, mira. Arnau, corre, Arnau! Cuidado, Pau, cuidado. Està despejado. Vine, Joan, corre. No, però no poden passar perquè tenen l'insta-matador aquell, el tenen davant. Bueno, problema seu, corre, vine. No sé si anar allà i fotre-li un granadazo al paio, saps? I que puguin sortir. Si vols intentar-ho. Jo t'acompanyo, va. Què pot sortir malament, Joan? Que se'm peti la granada a la cara. Mires, vale, bien, correu. Això els que sou nous està millor que us pilleu les millores i tal vosaltres. Jo després pillo una de la vida, però ara ja portava 2 d'estamina i tenir 3, pues vaya putada per vosaltres, saps? Però necessiteu córrer. Correr és important. Això també és veritat que... Jo també m'he de córrer. Welcome to the club, buddy. No! No, cabrones, venís aquí. Va, fico jo el carro, llavors? Sí, fica. Jo vaig a... El callejón és el més perillós. Jo vaig minant mano, xavales? No gastis camí.
Estic mort. Vaig a morir, nois. Ah, me muero! Vinga, va, Cristian, tu pots. És injustícia. Vinga. O sigui, jo no ho entenc, Vinga. com estan amagat, han vingut, o sigui... Sí, o sigui, estan amagats i han vingut a explotar la cara dient hola. Hijas de...